Ferran. Hola, què tal? Estan? Molt bona nit i benvinguts a Fem Esport, benvinguts a la barra lliure d'opinió que avui tornem a obrir per a parlar del futbol de la nostra ciutat, de la nostra comarca i en concret, evidentment, també del Club de Futbol Gandia. Una setmana passat, ja, des de la fantàstica i meravellosa reunió informativa on se suposava que en 24-48 hores anava a solucionar-se pràcticament tot i una setmana passat i encara estem igual, o bueno, o realment inclús pitjor, perquè ha passat una setmana, queda una setmana menys per a poder pagar, queden tan sols 15 dies per a pagar els jugadors i tot apunta a que sembla complicat que s'acomplisquen els plaços, que s'acomplisqui el pagament a més jugadors i que les denúncies pues, no acaben desapareixent. Sobre aquesta reunió i sobre el que vulguin els nostres col·laboradors parlarem avui perquè tenen, ja saben, llibertat total per a parlar. Berna Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Com estàs? Bé, cal parlar de futbol avui una altra vegada. Estic un poc cansat, no? Pues és el que hi ha. Ah, vale, vamos, si ha cansat, no, del Club de Futbol Gandia, podríem parlar d'altres. També parlarem d'altres, ja el dic, hi ha llibertat total. Nacho Soler, com estàs? Bona vesprada, Marc. Tenies ganes tu de parlar, he de dir. Moltes ganes, però se m'ha oblidat. Se m'ha oblidat el que volia dir, però ara cal fer-me en seguida. En seguida entra tot una altra vegada. Jesús, bona tarda, com estàs? Què tal? Bona vesprada, Marc. Estàs bé? Jo bé. Berno no vol parlar de futbol, però l'atuendo que porta parla de surf. Fa falta quemar-se, Marc, a que veguen que vinc de la platja. Home, així hi ha llibertat total, és el que tu digues, mentre no trenques el micro, hi ha llibertat total. Bueno, reunió informativa, fa una setmana ja, no sé si heu pogut veure, ha hagut un canal que, bueno, Edu Grau va estar així també col·laborant en el bàsquet, tot el futbol d'entrevistes, que la va posar íntegra en YouTube, no sé si ho puc veure un poquet, però què opinió teniu de lo que va passar en Foment fa una setmana? Jo sí que he vist, no tota perquè era prou llarga i a trossos, i la veritat que podia definir-ho com algo desagradable, no? Va ser prou tens, en poca substància, poques conclusions, tot un tirar en cara, una ruptura entre la directiva i l'empresa que gestiona el club. Era evident, però es va mostrar ahir. Van haver punts desagradables, no? Inclús enfrontant-se directament i després ja rematant el públic, no? Intervenint i queixant-se. Insistís que jo no li vaig voler treiat això. Ja ho diuen els romans, divide i venceràs, i crec que l'únic que va provocar va ser això. Dividir a la gent i posar un panorama del club, pues, la veritat que prou desesperant. Per ahir, no sé què opinió teniu d'aquell dia. També per lo poc que hem pogut veure, més que informativa, quasi va ser més desinformativa, no? Perquè la gent que va estar allí, i jo suposo, però que jo he vist que hi seria en més dubtes encara des que de quan va entrar, no? Per si aquell anava a aclarir-se tot i va ser tot el contrari. És a dir, Nacho ho ha dit perfectament, enfrontaments directes, situacions desagradables i tirar-se encara moltes coses uns a altres, que al final realment no van informar de res. O sigui, cada un va posar la seva part, tots tenien raó, tots tiraven la culpa a l'altre i al final com és ella sola, entre tot la mataron i ella sola se moria, no? I això és un poc la conclusió, ¿verdad? Res, això ja el que han dit ells, era una reunió que feia una part del Club de Futbol Gandia, en aquest cas Sendra i Gomar. Quan es va saber que anava a Líbero jo ja m'imaginava el que anava a passar. Haver sigut millor els dos haver sentat de primeres, que encara que estava bé, després que va pujar Líbero per a parlar i aclarir les coses que estaven succeint, està bé. El que passa que això es fa des del principi, que crec que van enviar, si no recordo mal. Ah, sí, allí van treure un burofax, un burofax, que es veu que l'empresa de Líbero no s'arriba ni els missatges de WhatsApp, ni el burofax, ni res. Algun problema tenen de comunicació. Si volen algú pa portar l'empresa, estic així. I res, va ser pues, lo que tots esperàvem. A veure, al final han eixit totes les mentires que han contat durant aquests mesos, que se suposa que uns no sabien lo de Escolano, l'altre no li ho havia contat, però al final resulta que des d'agost sí que ho saben. Això per mi la més clara, perquè ens han estat dient que no han tingut patrocinador o tal, perquè sabien, es van enterar que no sé què, no sabien lo d'Escolano, que no, que... Tot això al final ix, i a mi em sap mal i em sap greu, però té molt mala pinta que el Gandia, pel que sembla, desapareixerà. I així ens quedarem tots, a lo millor
La base fa alguna base diferent que es diu Racing Gandia o algo, no sé, a veure com es soluciona que tots els xiquets, més que res pels xiquets, pues sí. Perquè al final, vulguis o no, el primer equip, sí, aquests últims 3 anys ha funcionat un poc, però bueno, tots els que ho han viscut des de fa 15 hem anat a veure el partit 5 persones, que al venir a Pau o al venir a Redrà van més persones que es que anaven a veure el Guillermo Lau i el Gandia en segona regional. Totalment d'acord, éreu poquets i la demostració de que en segona venia més gent al venir a Pau va ser fa 2 setmanes en ixe, ja no en el partit en casa, sinó en el partit de tornada en Teulada. Que a mi va haver una cosa de dir que em crida molt l'atenció, que es va confirmar, ho van dir allí, i és... ja ho havien dit així diverses vegades, si no recordo mal, i és que, bueno, per una banda, el despropòsit de reunió jo crec que està més que dit, perquè crec que sí, pense que era una posada entre l'espasa i la paret a l'Iberoparri per part de la direcció institucional, i no crec que n'hi hagi ningú problema en dir-ho, però va haver un comentari que es va dir, i és que des d'agost se sap que no n'hi ha ningú duro. I la meva pregunta és, com saps des d'agost que no n'hi ha ni un sol duro? És més, Líbero va repetir diverses vegades, de l'1 d'agost, i no ho deia de forma literal, però sí deia com a des d'abans de començar la temporada. Com saps que no n'hi ha un duro des d'agost i després de saber on encara fitxes el jugador més car de la plantilla com és Juanma? Ho entenem, que era el jugador més car de la plantilla que era Juanma. Si saps que no tens un duro, com fitxes i encara planifiques amb jugadors de sostre elevats? O sigui, quin cap fer això? Marc, no saben que n'hi ha un duro des d'agost, no. Ho saben des d'un mes abans de pujar a tercera divisió, a tercera ref. No, o sigui, ho dic obertament. Jo treballava per al club en la comunicació i encara se me deuen 2 mesos de l'últim any. I n'hi ha jugadors que també se'ls devia. I havien pujat i ja estaven celebrant que havien pujat ja la setmana després allí, i els jugadors en plan de conya recordaven que, bueno, que estaven, algo, no? Estaven sense veure un duro. I no sap des d'agost, sap des d'abans d'agost. I la planificació que tens després de la temporada següent, que és la de tercera ref, no pots anar a jugar-te-la així, quasi bé. Però no pots anar a jugar-te-la deixant-te-ho tot el primer any, sabent que no tens res i que van a vindre problemes del tema d'Escolano. Jesús, però quasi bé, què vol dir? Que quasi puixen o... No, quasi fan la promoció. Ja, però això sí sirve. O sigui, el deute haurà sigut el mateix. Ha sigut inclús major, no? Inclús major, o sigui, a mi, jo no entenc que ningú pugui dir que això és un exemple de gestió. No ho entenc. A mi això és una gestió nefasta. No sé si per part de Paroli, per part de que sigui, però per mi això és una gestió nefasta. O sigui, quan un club en agost o abans d'agost, que diu Berna, abans de començar la temporada, ja té un deute i fa un equip sense un pressupost, sense uns gastos estimats, sense, no ho sé, no? Per mi això és una gestió on ha hagut robar, perquè si la fera un xiquet d'escola que no té ni idea de gestió d'empresa o d'administració. Pense, no? Totalment d'acord, un desastre, igual que... Per això no puc entendre que se defenga aquesta gestió. No, és que Paroli ha fet una gestió bona. No, a mi no. Igual que fer en l'equip professional, que han dit un munt de voltes, igual que han fitxat a Juan, m'has dit, no? Jo crec que en aquest moment pensarien, bueno, pues ja ho solucionarem, pues bueno, ja eixirà algo, pues bueno, jo crec, confiem en algo, i jo crec que al millor... La butxaca de Parri, que és l'espònsor més fort que tenia el club ara mateixa, potser ha fallat, potser, pense jo, i és una hipòtesi i se n'ha tot al traste. Però és que el Gandia és... no és l'únic, l'animal no és l'únic, com es diu això, l'home és l'únic animal que tropeça dos vegades la mateixa pedra, perquè el Gandia també, perquè això li ha passat al Gandia, perquè això li ha passat i no fa molt, no és una història, no, és que fa... Res, jo crec, pocs anys que li va passar, i va reaparèixer de les cendres, com aquell que diu, i ara tornen a estar en la mateixa situació, tornaran a desaparèixer el grup o a inventar una història perquè no desapareguin, i tornaran altra volta Jesús Endra, l'altre Gomà,
formar, venir, que... a estar ahí a intentar fer un equip en gent de casa, que... és que no ho sé. És que ells ha mantingut el club en segon regional, en primera regional, en una subvenció de l'Ajuntament, en... No, no, ahir no hi ha subvencions, no hi ha diners de l'Ajuntament. Bueno, però inscriure el club i tal, a lo millor és... Perquè estava embargat. Sí, sí, no n'hi ha... No n'hi ha subvenció de l'Ajuntament, però, bueno, no podia haver. Recordo una volta, una comparsa pel carrer demanant diners, no sé si recordo d'això. Això sí, això sí. Vull dir, que en coses així, a lo millor, en segon regional traus un pressupost, o en quatre patrocinadors de tal. Però, clar, ara no ho van a traure. Ja, però una vegada s'han vist en aquesta situació, que és molt dolenta, com es permet tornar a arribar a aquesta situació? No, o sea, a mi me passa això una vegada i ara me torna a passar més. Jo no faig un no o no deixe o no permitis que ningú que faig uns pressupostos tan desproporcionats. Es que sempre jo crec que perquè tenien soniava una barrera totalment posada, una barrera imaginària en els despatxos, però que no era gens imaginària. I era el que passa d'ací cap allà, que era la part econòmica, es manejava, evidentment, en llibertat total perquè s'havia firmat, i el que passava d'ací cap allà, que era la part institucional, no mirava ahí en ningú moment, perquè a priori estava així tot bé. Entonces, només n'hi ha un responsable, una part responsable de la situació del Gandia. En aquesta vegada, sí. Jo no estic d'acord amb això. Són les dues parts. És que... A veure, tu pots tirar-li la culpa a un, perquè fa un parell d'anys, uns anys, va firmar algo per a que Escolano... Exacte, Escolano rebera X quantitat de diners, que és el que havia invertit en el club de futbol Gandia. Va, d'acordo. Vale, però en guany només n'hi ha un culpable. Claro. O sea, lo que ha pasado en guany... Yo digo que no estoy de acuerdo porque he comentado muchas veces también y Parry no sabía eso, sabía yo que eso del carrer y tal. Sí. Pero claro, ahora mira otra parte, joder, ¿y estos no le diuen? O sea, que si André y Gomar y compañía no le diguen a una persona que ve, ¿això quina intenció té? ¿Es despiste o es mala intención? Yo vaig a comprar una casa y mira por si té alguna carrera. Si té alguna hipoteca o demana una nota simple, no sé. Però de la mobiliària dirà, este s'entrarà tanto pronto i no sé. Però ahir, quan jo vaig a gestionar aquest club, tinc que saber on està el club. O sigui, jo no puc anar i després dir, hòstia, que jo no sabia que tenia un deute de 200.000 euros. Però, entonces, l'han estafat? No, l'han estafat o no s'ha informat? Ell en la reunió va dir literalment que sentia enganyat per... Hòstia, però jo no el considero tan tonto. Ell s'ha enganyat, això és evident. El que s'ha enganyat, el que s'entén enganyat... Recorde que dient-ho va pegar una punyada amb la taula, que això va ser un punt... Però anem a veure. Ell se pot sentir enganyat, però jo no considero que sigui una persona tonta, ni molt menys. Hòstia, si m'ho hauria preguntat a mi, jo li hauria dit, no, a tu li diria, no, però si ell li diuen 200.000 euros. A qui siga. O sigui, a qualsevol del carrer que passarà... 400.000 va dir, crec. O 400.000, o que siga, o sigui... A qualsevol que passara pel carrer li haurà preguntat, li ho haurà dit. O sigui, no era una informació que estava molt oculta. Però ell falla ahí estrepitosament, igual que fent l'equip professional. Però jo el que vull dir és que, com pot ser que això no li ho diguin tampoc? Ve una persona a ajudar i diu, de categoria, però mira això, que a lo millor el que tu vols que estan a estar dalt de tot... L'argument que tenen ells, que te'l pots creure o no, i pot ser vàlid o no, és que com feia tant de temps, ja feia 10 anys, jo crec que això ja... Ja presca. Això ja... Per una banda, com que no mos en recordem massa, i per altra, com... Això ja està oblidat, això. No sabem res de... No sabem res d'Escolano hasta 2022... I el mateix Vicent Escolano, quan s'entera que Paroli va agarrar el telèfon, diu, donem el telèfon de Parry, que va dir, escolta, amic, que a mi em deu entrar diners... Sí, a veure... No, perquè igual, diu, este no entra i... No sé, ahí sí que ve que no va agafar, que com no salen a agafar el descrit. No sé, és un escàndalo, és una barbaritat. Jo vaig veure els socis molt nerviosos, la gent parlant amb molta atenció, tirant tot en cara, hasta Ximo va parlar i va dir coses. A més és que n'hi haven acusacions per a tots, i per a tots que estaven en la taula, en principi estaven sols Gomar i Cendra, o Cendra i Gomar, després va pujar por alusiones Libero, i va haver acusacions pràcticament per a tots. Per una banda, va haver acusacions de demostrar que era mentira la part de que estaven embargats, perquè recorde que inclús el pare d'Òscar Bertó va dir, jo vaig intentar posar publicitat en, no recordes mesos que va dir, en octubre, i no vaig poder perquè estava embargat, i vaig posar publicitat al final en novembre o en desembre, i tinc encara la factura número 1 de publicitat de la temporada 2022-2023. La factura número 1 en desembre
de la seva empresa. Diu que per una banda em sembla horrible que en desembre encara siga la 1 soles, que no s'hagi venut completament res, i per l'altra banda damunt és que sí que és de veres que estava tot embargat. Després per l'altra banda també li deien això que usen de cendre i demés. Després per l'altra banda també li denunciaven que si en octubre tenies un gran inversor, quan es soluciona que l'Ajuntament desbloqueja l'assumpte posant 50.000 euros per a Escolano, aquest inversor desapareix i en 7 mesos no has aconseguit ni un sol euro per a pagar als jugadors. Vull dir, va haver acusacions per a completament tot el món. I després va aixir Ximo Martínez, que jo crec que va ser el més sensat de tots. És que al final, si te soluciona el deute, perquè el soluciona l'Ajuntament, no va solucionar, o sea, no el soluciones tu, Libero no ha posat un euro del deute d'Escolano. No, l'ha posat l'Ajuntament. Ha sigut l'Ajuntament. O sea, queda en l'inversor i torna a parlar que el deute se'n va per una altra banda, que no va pagar-lo tot l'inversor o ell. No sé, jo n'hi ha coses que no... És una situació kafkiana. Sí. O sea, és una obra de Kafka i l'entens abans. Vos sembla que la... Digues, perdona. El tema és, vull dir, queden, no sé quants dies queden... 15 exactament. Jo crec que ho trau Parri o no ho trau ningú, i crec que Carri no ho traurà, és l'opinió. Nacho, o sea, des d'agost no tenen un duro, o sea, perquè si ho té que posar Parri, perquè s'espera ara. Jo sé que... Crec que a lo millor té capacitat per fer-ho i espera l'últim dia a veure si ho soluciona algun sponsor o algo, no sé, digui-ho. No ho sé. El tema és, el que ha parlat antes de Racing Gandia i això que estàs dient, vull dir, això també crec que algú va preguntar. I ara què passa? Jo crec que tampoc se sap exactament el que passa. Digueu que no hi ha llicències per a ningú equip, això, però bueno... Allí es va dir que jo dubtàvem, no? Perquè inclús així en l'entrevista que vam mantindre en Gomar i en Cendra, ells dient això, jo sincerament ho desconeixia i ho havíem parlat. Allí es va dir, i tot el món d'allí, clar, jo esperava que algú diguera pues sí o pues no, però es va donar com a que sí, que és veritat, que si denuncien al club, o sigui, si denuncien no, si acaba baixant administrativament el club des de la federació, no li deixen fer llicències de ninguna categoria, i van posar el mateix exemple que comentàvem així, des de prebenjamins fins a amateurs. Cosa que també sorprèn, que estan mantenint-se reunions amb els pares esta mateixa setmana que estem, amb els pares dels futbolistes de la cantera de totes les categories, diguent-los tranquilos que l'any que viene salimos con normalidad. I estan firmant entrenadors, estan firmant coordinadors. I també estan entrenant Sant Ansen. Vull dir, parlar en uno que se n'ha anat, perquè li deuen 4 mesos, m'ha dit. Quina és una altra? És que a mi quasi em fa més mal la que acabes de dir. Home, la de que una cantera que s'autofinança en xiquets pagant 500 euros a l'any i que li deguen 4 mesos a un entrenador, que això se li va preguntar, i jo crec que és el major mal trago de Libero Parri en la reunió per el cara. Va ser eixa. No saber respondre bé. Això no és la primera que passa. Però jo crec que... Què passa? Jo crec que això també perquè ell no ha estat tan informat o tan clavat en la cantera, però això potser no va saber contestar, però sí que és de veres que han anat a parar aixòs diners. A primer equip, no? A salvar els matchballs. A pagar els 2 mesos. Tot apunta els 2 mesos que se n'hi han pagat. A pagar arbitratges. Però també si passa això... A pagar la roba, que n'hi ha deutes de roba que n'hi havien perdit, també van dir que un munt de diners de roba li se deuen a l'Homa o a Benji, crec que és Benji. I perdien totes les categories de totes... O sea, totes les categories de totes les edats. És que és la situació molt heavy. Jo volia preguntar-vos, abans de passar-nos a la part de baix, ha hagut queixes i continuen havent-les, el que passa que la gent s'ha calmat un poc, perquè este any al final sembla que no n'hi ha descensos llevat de l'Hèrcules, i veurem. Però hi havia un malestar en la zona baixa de la taula classificatòria de sentir que la Lliga estava adulterada per culpa del Club de Futbol Gandia, per crear un projecte que no podies pagar, i n'hi ha equips com el Silla, que sense anar més lluny, a principis d'esta setmana un directiu parla en mi del Silla, diguem-me, val, nosaltres ja sembla que estem salvats, però i els 3 punts que perdem contra el Club de Futbol Gandia, en un altre projecte, segurament els haurem guanyat,
Vull dir, en un projecte i sent en equips que la lliga està adulterada. Això és pegar-li tres peus, buscar-li tres peus al gat, això no té ningú de gat. I si, i si, hombre, Messi, però si, i si Messi hagués estat bé, el Barça portaria 15 Champions. Ja, que... això no, jo crec que això no. Home, anem a veure, si tu fas un club de futbol Gandia amb un pressupost 100, i un club de futbol Gandia sense diners en un pressupost 300, sí, però... estàs adulterant la lliga. Ja, però jo crec que això primer no fan ese propòsit i després lo normal. No, evidentment que això no fan ese propòsit. Normal, mira, puc dir alguna cosa, però lo normal, lo normal, perdona, i és que aquests futbolistes, el que ha passat aquest any en el Gandia no és lo normal, és dir, que no cobren des d'agost i estiguen aguantant tiro i que arriben, clar, lo normal és que la meitat s'han haver anat, que el club haver acabat jugant en juvenils i que això és lo igual. El que reclama el Silla és que això se regularitze més, se controle més, que n'hi hagués una bala antes de començar, perquè si no se dispara en el bàsquet, si no tens una bala no pots fixar en el bàsquet, o tens una bala per a pujar a lligar-li plata 78.000 euros de bala crec que eren posat de normal per als directius que es juguen la seva casa. Sense anar més lluny, en el seu moment, quan va haver tot el lío, van estar a so de perdre pisos els directius del Gandia Bàsquet, de l'antic Gandia Bàsquet, precisament per aquest motiu. Jo vull dir... En el futbol pot ser que falti això també. Jo vull dir algo i no vull menysprear a ningú, però el club de futbol Gandia, en gent de casa, si s'haverà fet, el Silla que n'hi ha en aquesta temporada tampoc li guanya. Ja t'ho dic jo, que tampoc li guanya. O sea, no vull deixar... No, però això és... Que això és gratis. I mal em sembla que un equip ha baixat mantingui la categoria. Em sembla molt mal. Això també és de xavo. Està l'entient ahir a veure què passa. Lo normal és que primen el que puja de baix. És lo normal. Que és l'ontinyent que ha perdut l'eliminatòria aquesta setmana. No, però el jove i el Silla ja tenen confirmació que mantenen la categoria. Sí, 100%. Sempre sent segur, ja els han dit que no. I ara falta saber què passa en el Gandia. L'Hèrcules està aixina, ojo a visor, evidentment. Perquè si el club de futbol Gandia baixara administrativament, segons els reglaments, el que es manté és l'Hèrcules i no pujaria... Per aquest motiu no pujaria un preferent. I ara, per exemple, jo sí que vaig estar llegint que la setmana que ve, si no passa res, se sabria si l'Ontinyent pujaria. Com a supercampió. Clar, i com està aquest tema? És que l'Ontinyent ara, després de fer la millor temporada en preferent, s'ha quedat fora i ja... L'Ontinyent es sent equip de tercera a pesar d'haver perdut l'eliminatòria. És més, també en els corrillos futbolístics de la preferent parlaven que era les eliminatòries de play-off d'ascens més descafeinades de la història, perquè encara els que havien perdut, com era el cas de l'Ontinyent, sabien que anaven a guanyar, sabien que anaven a pujar, llavors tampoc tenien la tensió competitiva. Aleshores està alterada també la preferent en guany. Home, partim de la base que jo crec que tota la regional està adulterada. Quan es crea la Lliga Comunitat no n'hi ha descensos i merdes d'estes, vull dir. Este any ha sigut, també, a part de lo del Club de Futbol Gandia, tota la regional ha sigut una locura des de la creació de la Lliga Comunitat. Jo vull comentar una cosa, quan acaba. No, jo simplement volia llançar... Sí, ara tot això ha passat, però ara, així és que estem així, què pensem? Que van a pagar o que no van a pagar? Que el Gandia va a ser o que no? Eixa, molt bé, molt bé. Jo pensé que no. Jo ja ho he dit, o sobre campana... No, sí o no. Tu què creus? Jo crec que no, però l'única possibilitat és que sobre campana Libero traguera unes de la mànega particular o extern i ja està. És l'únic que veig jo ahir, perquè capacitat per dur uno de fora i solucionar-ho van demostrar que no. Això apareixia el camerino de los hermanos Mac. Jo pense que Libero encara no ha posat ni un euro i va esperar-se l'última setmana per posar els diners que fan falta per mantenir la categoria. Me pareixeria a mi lamentable. Jo és l'únic que ve, però si me preguntes què crec, jo crec que millor no. Jo crec que si no, pense que ja ho haurà fet. Pense. Passar tot este mal trago, si vaig a fer-ho... Ja, però igual, si algú solucionava... No, però és per esperar. Jo també, és com ha dit Nacho abans, que és per esperar a veure si algú ix o tens aportació d'algú i t'ajuda algun altre inversor o alguna persona que no sigui inversora, que vull ajudar-te, perquè sí. No ho sé, molt optimista en el bec. Aixina com... Jo també penso que no, però penso que no per un motiu, perquè aixina com els jugadors... en els que hem parlat en alguna ocasió últimament, quan va acabar la Lliga, estaven mal, però eren optimistes en quant a la situació,
tu ara parles amb els jugadors i estan hipernegatius i pensant que això se'n va al garete. Vull dir, si els propis jugadors que estan dins i que a priori, que tampoc és el cas, però a priori tenen més informació, que torno a repetir, tampoc és el cas, però haurien de tindre-la, si ells mateixos estan negatius, a mi aquesta negativitat és trasllada. És que després de l'assemblea aixa, el que fora, això, esperances, el que fora. Era el moment Ximo Martínez, he de dir, el moment Ximo Martínez, alçant-se, fent callar a tot el món, perquè a més en aquest moment va ser moment Guirigay màxim, estaven ahí tots parlant, i Ximo Balsar va fer callar a tota la sala, va dir... el año que viene nos veremos en segunda regional y seremos los cuatro de siempre haciendo lo mismo que los cuatro que estábamos anteriormente y vosotros mientras tanto estaréis ahí, es que una dirección va a decir dándos la mano y diciendo qué bien lo hemos hecho este año, en ironía no. Evidentemente sí. Y en ese mateix moment, que yo creo que va a ser lo más sensato de todo, va a ganar semana prácticamente 12 jugadores, creo que les va a quedar uno o dos, y las alas va a quedar como dicen, es que eso se va a pique. I era la sensació generalitzada completament de tots els que estàvem en eixa sala. Jo vull comentar dues coses. Una, vaig veure el Castelló Deportivo en la tele. Va ser un partit espectacular, però destacaria, dic, perquè ahir la Federació, la Unió Espanyola, sí que va fer un acert. No hi havia penaltis, val? El que si s'acaba la pròrroga en empat, passa el que s'ha classificat millor. I això... el segon, tercer, quart i quin classificat fa que hasta l'últim partit estiguen peleant. També el factor camp influeix, cuidado. Sí. Vale, entonces me pareció molt interessant i li va donar un al·licient, perquè el Depor en 10. Això era una pròrroga, digues, tot es tanque. No, no. I va tirar avant, va marcar i calia marcar el Castelló. Sí, sí, sí. Entonces, per ahí, a voltes se van fórmules bones en la federació, que és lo que vinc a dir. Per mi la Lliga Comunitat és una xapussa. Sí, jo volia preguntar-te ara per això, perquè tu eres implicat, evidentment. I l'altra és, vull destacar a l'Olleria. Val, que té a José Jaime, a Chuos de la Safor, va perdre 4-1, però me consta que va fer un grandíssim partit, es van dominar, la típica que t'arriben 3 voltes te fan 3 gols, sí. Però així de tot fan el 3-1, dominen, i el Burriana el tenien contra les cordes, però no van poder acertar, a l'última li fan un contraatac, però simplement, a banda de que és amic meu i de més, vull destacar la gran llavor del temporadón que ha fet José Jaime, sí. I aquests 4-5 jugadors de la Safor que l'acompanyen, i ha sigut una verdadera llàstima. Però la veritat que sí, tenien ganes de que pujara, o per lo menos que el resultat no fora tan enganyós. Les promocions són una loteria, és que pots jugar bé, tens un partit roïn, un arbitratge dolent, i se'n va tota la temporada. Traste. Diu que es van dominar, es van fer en ells, però el futbol és així. Però jo coincidís que tu en lo de la fórmula nova per els ascensos, d'evitar els penals, perquè al final són una loteria, els penals, i tirar-ho tot a cara o creu també és una llàstima. Llavors el que ha quedat millor classificat té més opcions. I és que en preferent podrien fer-ho també, si és que no passa res, vull dir, i els penals són molt amargs i poc injustos, i premien al que ha sigut més regular. Jo he de dir que a mi el que sí que em sembla bé és que el factor camp no servisca. Ja, el del valor doble. El valor doble dels gols fora de casa, vull dir, a mi em semblava una injustícia, perquè tenies 30 minuts, en cas de pròrroga, 30 minuts extra perquè un gol teu valga doble, quan en ta casa no. Això sí que m'ha semblat bé que ho llevaren, però sí que és de veres que premiar al primer front, en este cas, en la preferent, la diferència està en que és primer, segon i tercer, vull dir, juguen primers contra tercers i segons contra segons. Entonces, s'hauria de veure exactament com s'hauria de fer. En cas d'empat, un primer classificat. Clar, un primer contra un tercer sí, però n'hi ha més segons contra segons. També es va parlar d'utilitzar una fórmula que era tirar els penals abans de la pròrroga. Ostres. Tirar els penals, clar, i ja sabies el resultat. Per tant, tu no podies especular en la pròrroga. La pròrroga anaves a muerte, perquè ja sabies el resultat. Ostres. Això no ho havia sentit. Sí, jo sé que havia sentit la de tirar uno, o sea, la de sí, alternar el torn, no, perquè és el que tira primer sempre diuen que sí. Estadísticament sí. No és possible. Que jo recordo el Deportivo, crec que era contra el Pontevedra, l'última jornada, es jugava quedar tercer o quart, i això depenia que jugava el segon partit en casa, el Pontevedra jugant-se el descens, el Deportivo apretant, vull dir... Això per mi no és cert. Bueno, però ja que has tret el tema per anar acabant, vull que em doneu la vostra opinió de la Lliga Comunitat.
ja no de la Lliga Comunitat en concret, sinó de la creació i de lo que ha, de lo que ha comportat tot, perquè tu ara vas a jugar este any en tercera regional. Sí, bueno, jo no, jo... Tu vas a portar un equip de tercera regional este any, i ara parlarem que vosaltres també. Ostres, sí, va dir uno, tornem a estar en tercera regional. Hem baixat tots, dic, home, pues, sí. Jo crec que no, però som els mateixos. Però heu baixat? Claro. No esteu, esteu una categoria més junt de tercera. És que el venia pujat a ninguna categoria. Sí? Pujar és mantindre la categoria. Cert, em consta que el Beniopa ha fitxat un grandíssim central de Pereira d'Oliva, m'han dit. El Beniopa, sí, hi ha diversos. Però que em refereixo, a mi me pareix un... Jo ara mateix no sé ni quina categoria és quina. No sé, la REF, la primera, la segona... La clar, ara tens, ara tens. No tinc ni idea. Primera, segona i tercera REF, Lliga Comunitat, i primera, segona i tercera Federació. Però... O sea, jo... arribar al món professional, diguem, tens que passar 8 categories, o no? Quant tenia? Clar, ara tenim un, dos i tres... Quatre. Un, dos i tres, cinc i sis, set, vuit, nou categories de futbol tenim en València. Jo, nou. Personalment, i no és perquè estic en tercera... no federació, sé, es dirà, federació, no? Jo crec. No tinc la sensació d'haver baixat, perquè jo he comptat mateixos de segon regional, vull dir, ha canviat el nom i ja està, són els mateixos. Vull dir, sí, però la mateixa sensació que tens tu la tenen els que han pujat, és dir, que han pujat, però a on han pujat? A ningú lloc. L'argument és que fan aquestes dues categories perquè estiguin més preparats per a tercera divisió, però l'any passat el Gandia va pujar i quasi jugar al playoff, vull dir, per mi això, un equip que puja se reforça i ja té aquesta categoria. Però la meva queixa és que les distàncies són molt més llargues, Tavernes Horadada. Vull dir, és que això, en cotxes particulars, en pressupostos límits... Tavernes Horadada no té ni cap ni peus, vull dir. Claro, això és el que dic jo. És una, sí. I a millor Sueca se'n va a Vinaròs, vull dir, i Tavernes Sueca que estan a Vinaròs, però bueno. Entonces això va, jo crec que va a desgastar els clubs més modest i per mi això és el problema, per un poc de nivell que diuen que al final es fa reforçant l'equip. Sí, jo vaig comentar que a mi em pareixia bona idea ja fa un mes o per ahí, però clar, va traure el tema de, ja vam parlar també del tema de les distàncies i del tema del pressupost, perquè al final en la Lliga Comunitat el que van a tindre pressupost són els mateixos que es tenien en preferent, que són els dos o tres per grup i poc més. I al final si ve la Font, en este cas no la Font, no, però el Xàbia o... Olímpic, un Tavernes, un... I jo dic una cosa, es va votar crec que en octubre, novembre. Sí. Si sí. Votaren avui, igual no seria igual, perquè tots els clubs diuen, no baixem, votem ahir. Claro, no baixem, pues... Però és que sí que baixen. La sensació és de que no baixes. No baixem a ninguna categoria. No baixem no perquè se crea una altra per enmig, però sí que baixes. Sí, jo no... Però van proposar els clubs i els clubs que estaven així, pues si no baixem, pues votem. Claro, claro. Jo crec que sí que han baixat tots. Els dos de la comarca, per cert, estaven en contra. El que passa que, cert, és que no van anar a aquesta reunió i no van poder votar. Però estaven en contra, els dos, tant Tavernes com la Font. Perdona, Berna, que t'ha tallat. No, això, que han baixat tots els equips han baixat de categoria, almenys els que s'han quedat entre 8 primers de preferent, que això sí que han pujat. No, s'han mantès. Estan a un ascens de tercera. A la mateixa distància. O sigui, s'han mantès. Estan a un ascens de tercera. Però el Tavernes està ara mateixa... Per mi la preferent és com si fora la primera, saps? Per mi la preferent és com però, si... Per nom, però, sí. Però realment el Tavernes està a la mateixa distància que estava l'any passat per estar en tercera. En canvi, la Font està a dos categories. Claro. Vull dir, és una liada. Que el Daimús, que estarà en tercera federació, té entrenador ja? Té entrenador ja, és Vicent Flores Palau. I què és el segon? I el segon seré jo. Mira tu, mira. Primícia. Verda Martí. Anirà a Xeraco, no? Anirà a Xeraco. Anirem a Xeraco. M'han dit que esteu fitxant xos de tercera, pot ser? De tercera federació. De tercera federació? No, de tercera federació no. Hi ha algun tercera ref que pugui jugar en Daimús? No n'hi ha ningú. Gorxa, que és del poble, potser se'n vol vindre a jugar. Ja està? No hi ha ningú nom, per ell? De moment no. Què compartiu com nom? Deixa que solucioni el tema que té en tercera i després ja parlem. Bueno, seria fitxajazo. Sí que sé que ha dit que no a diverses propostes en... No sé en quines categories, però sé que ha dit que no a diverses propostes. En segona federació. A més, en eixa segur. Però sé d'altres equips que també s'ha dit que no, però bueno. Nosaltres no... Jo dic així, nosaltres no comptem en ell. Sí, nosaltres... Estàs parlant de Ximo, però si algú no s'havia donat compte encara. Que nosaltres volem que continuï o que siga
feliç en el club de futbol Gandia, i si no és el club de futbol Gandia, que busque algo millor, si no, pues les portes en Daimús en els xocs estan obertes. Estan obertes. I en Xeraco també. Com estaven obertes, parlant de Xeraco, però molt bé, estaven obertes les portes del pàdel de Xeresa. Esteu contents? És que el dissabte van jugar així una partida a la gent així. Esteu contents? Sí, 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 un partit sobretot molt... de la Morsaret. Sí, sí, un partit molt disputat, molt, molt rocós. Dic que no hi ha imatges, ja ho dic. Sí. I la Morsaret, sobretot, ha estat molt... Jo encara no sé qui va guanyar. Jo no, ni ningú. Jo me vaig... Bueno, Nacho, l'únic que va guanyar tot va ser Nacho. Nacho té un colp especial. Nacho té un sartenazo. El saque sartén, sí. Molt bé. Bueno, moltes gràcies, Berna, com sempre. Gràcies a tu, Marc. Gràcies, Nacho. Gràcies. I Jesús, moltíssimes gràcies. I com sempre, sobretot, gràcies a tots vostès per aguantar este rato de descontrol. Moltíssimes gràcies i fins demà.